Voleu que us digui una cosa? N'estava ben fart. Ja t'ha rentat bé les mans. Tanta mascareta, tantes restriccions i tant resistiré. Amb un punt crític, però sobretot amb molt d'humor, el grup Jubil posa sobre la taula com han afrontat personatges molt diversos la pandèmia que ens ha tocat viure. La formació del Casal Municipal de la Gent Gran actua aquest dissabte a Girona en el marc del FITAC, el Festival Internacional de Teatre Amateur. L'obra de teatre va de Covid, però after Covid, després del Covid. O sigui, quan ja la gent està farta de Covid, que té ganes de sortir, que encara no pot sortir. L'obra, escrita per Rosa Maria Minguella, es titula Ressaca. Ressaca d'unes setmanes difícils en què cadascú ha fet el que ha pogut, viatjant entre la por i l'esgotament psicològic. Alguns dels personatges són una mica excèntrics. El meu personatge i tres més, que som els hippies de la comèdia, doncs és un quatre personatges molt trencadors del programa. El públic es pot sentir identificat amb diferents situacions i personatges de l'obra. Això sí, és important donar-li un toc d'humor per no dramatitzar més la pandèmia. Moltes de les coses que surten són coses que hem fet nosaltres i molta més gent. El que passa que li donem també una mica un toc també d'humor a segons què, perquè si no seria tot molt angoixant un altre cop i ja ho han passat prou malament. Per al Jubil, que fa 12 anys que estan en actiu, actuar al FITAC és un reconeixement a la bona feina feta. Per nosaltres anar al FITAC és una gran il·lusió. A més, també ens agrada molt perquè és un reconeixement a 12 anys que portem fent obres de teatre. Els actors i actrius ja ho tenen tot a punt per aquest dissabte i, evidentment, els nervis hi són presents. Això és molt gratificant, una mica nervioseta, perquè, clar, no és el mateix fer-ho aquí en el teu poble que fer-ho en un altre lloc, però segur, segur que sortirà bé i la gent s'ho passarà estupendo. L'actuació del grup Jubil aquest dissabte a la Casa de la Cultura de Girona està programada per les 7 de la tarda i les entrades són gratuïtes. Molt valent, tu! I quatre estornuts i estaves cagat de por! Qui, jo? Sí, tu!